tota la comunitat valenciana perquè celebrem ja la resurrecció del Senyor. Avui és dissabte de Glòria i esta nit sonaran les campanes, coets, festa demà encontres gloriosos i moltíssims llocs. Però anem a recordar moltes de les festivitats, de les costums, de les tradicions de la Setmana Santa. Per exemple, en Alzira. Alzira té una Setmana Santa molt bonica, però una singularitat, els d'ocells, Quines cases, quines reproduccions dels misteris de la passió i mort del Senyor. N'hi ha concurs i de tot, i ahir va estar visitant els d'ocells Geno Felguera. Una de les tradicions més genuïnes de la Setmana Santa alcirenya són els d'ocells. Des del 1963 se celebra un concurs que desperta l'expectació i l'admiració dels visitants que s'apropen per a disfrutar d'aquestes representacions artístiques de la passió. És una tradició que ja té molt de temps, des del segle passat, i en un principi, quan les imatges de les esglésies de Setmana Santa anaven a un domicili particular, el veïnat mateixa agarrava les plantes que tenia en casa, les flors, i feia una decoració de la imatge. Venen més turistes ara a visitar-los? Afortunadament més. La nostra sorpresa és que cada any volem participar de la nostra Setmana Santa i la nostra més singularitat, com és el dels d'ocells. Com esteu vivint esta visita a aquestes representacions artístiques de la passió tan característiques de la ciutat? Pues estem vivint-la molt, perquè nosaltres l'havíem fet com a visitant normals, però enguany, com entrem per dins, ens acollixen molt bé. La gent d'Alzira el viu, tant la construcció com les seues visites, d'una manera molt especial. Sí, cada pas té la seva peculiaritat, o cada cofradia, i aquesta mateixa peculiaritat se transmeteix a fer un dossel en què sempre té algun detallet. Tot el dossel està, el pas, tot adornat en romero, que es lo propi també de la muntanya, y tomillo. Parece magnífico, me parece que desde el punto de vista cultural es algo muy importante dentro del contexto de la Semana Santa. El jurat el que valorarà, a part de l'ornamentació que tinga el dossel, les llums, si té sonit, no té sonit, el que tenim molt clar que té que valorar també és el significat catequèstic que té que tindre el dossel. Del que va ser la concepció originària del dossel com una senzilla ornamentació amb motius florals a l'actual representació amb major realisme han passat molts anys, però sens dubte el sentiment de veneració ha augmentat per part dels creients.